Talleres Bañuls y Carbó. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías, con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo: diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general, neumáticos, especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovéchate de nuestra nueva oferta: pre-ITV gratuita. Carré del Algar 30, Benirredrá, 96 295 43 29. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Jungainrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinent, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó patrocinan el tiempo. Què tal? Bon dia. Ens agradaria parlar de canvis, de pluges i generals, però estaríem fent una innocentada de mal gust, perquè el ponent, tot i no bufar tan fort com ahir, és qui predomina la situació meteorològica, no només avui, sinó també els últims dies de l'any i els primers dies de l'any 2018. A les imatges del satèl·lit Meteosat comprovem el pas de núvols esta nit acompanyant aquest vent de ponent, que en algunes zones encara ha donat ratxes de 40, 50, 60 km per hora, especialment al nord i al centre de la comunitat. Els núvols més compactes es veiem al nord de la península. I així a la Comunitat Valenciana es tracta de núvols que arriben molt desfets, els núvols més compactes es veiem al nord peninsular, a l'oest, a la zona centre hi arriben molt trencats, i així a la Comunitat Valenciana els núvols més abundants es trobem a les comarques de l'interior, on fins i tot podien caure algunes gotetes al llarg de les pròximes hores. Destacar que les temperatures mínimes continuen marcant valors molt alts, apenes baixen de 5 graus, en les zones més interiors de Castelló trobem valors entre els 2 i els 4 graus, la resta de temperatures tant del nord, del centre com de l'interior, no han baixat en tota la nit de 5, 6, 7, 8 o 9 graus, i en punts de la costa trobem les temperatures més altes, al voltant dels 10 o 11 graus al litoral de Castelló i també del nord de València, i a cap al sud de València i a bona part del litoral d'Alacant temperatures és entre els 11 i els 13 graus. Així a la Safor les temperatures, les mínimes també han sigut molt suaus, la més baixa això és 10 graus de mínima que s'han registrat a Barx, tenim pas de núvols amb vents de mestral al nord de la comarca, de ponent cap al centre, i atenció perquè avui les temperatures ja podran tocar els 20 graus en les poblacions i els municipis més pròxims a la costa. La mar continua més alterada fora de la protecció de vora mar. Mal en dies es troba prou més alterada. Fem una xicoteta pausa i tornem a les previsions per a demà i per al cap de setmana. Als amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i als que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro, tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia.
situació meteorològica marcada per les altes pressions ubicades al sud-oest de la península ibèrica, passen per damunt d'Àfrica, arrosseguen una massa d'aire més càlida, l'ambient que va a nosaltres, tenim esta franja de núvols que afectarà el nord de la península i la part càlida del front que es creuarà, portarà alguns núvols i farà pujar les temperatures. De fet, en el mapa de 1.500 metres d'altura comprovem com els colors són prou càlids a tota la península ibèrica, però sobretot al sud i a l'est, on els mesos de ponent faran pujar les temperatures. Tindrem precipitacions al nord, però seran pluges molt poc importants. La cota de neu al Pirineu pujarà per damunt dels 1.500 metres i sobretot destacar les temperatures entre els 20 i els 22 graus a tot el sud de la península i a l'est. Així a la Comunitat Valenciana notarem el vent de ponent des de primera hora del matí com farà pujar les temperatures mínimes, tindrem pas de núvols, sempre més compactes en punts de l'interior, demà no esperem precipitació, de vesprada fins i tot més sol que núvol i temperatures en augment. Les temperatures mínimes de nou a les comarques de l'interior vindran a situar-se entre 1, 2, 3 o 4 graus, però sobretot hem de destacar que a les comarques més centrals i en punts de la costa, cap a migdia, les temperatures tocaran o sobrepassaran els 20 graus. Així a la Safor també esperem temperatures que fins i tot podrien arribar als 22, 23 graus en punts de la costa, però tocar els 20 a l'interior de la comarca, en vés de ponent i pas de núvols. Sembla que el cap de setmana, els primers dies de l'any 2018, vindran també marcats per aquests vents de mestral. Dissabte encara pujaran un poc més les temperatures. Diumenge podrien baixar a les zones de més al nord, on hi haurà més núvols, mantenint-se sense canvis al centre, a la costa, fins i tot pujant un poc les temperatures, i dilluns donaríem la benvinguda a l'any amb sol, mestral i temperatures potser un poc més baixes. Talleres Bañuls y Carbón. Somos profesionales formados en las más novedosas tecnologías. Con más de 25 años de experiencia en el sector. Taller de servicio completo de todo. Diagnosis, electricidad, electrónica, mecánica en general. Neumáticos. Especialistas en Mercedes-Benz. Y ahora, aprovechate de nuestra nueva oferta. Pre-ITV gratuita. Carrer del Algar 30. Benirredrà. 96-295-4329. Tu coche en las mejores manos. J. Hernaiz, empresa fundada en 1980. Más de 36 años dedicados a la venta, alquiler y reparación de carretillas elevadoras, transpaletas, apiladores y retráctiles. Contamos con la total confianza de las mejores empresas de la comarca. Somos distribuidores oficiales de Junga Inrich. J. Hernaiz, calle dels Music 5, polígono Alcodar Gandía. Saneamientos Martínez, el almacén de fontanería y calefacción para todos, para profesional, para industria, para particular. Tenemos todo lo que quieras en fontanería, calefacción, por supuesto para tu baño. Somos distribuidores oficiales de Roca y todos los repuestos que necesites. Saneamientos Martínez, especialistas en fontanería, Alcira, Ontinient, Requena y en Gandía, Parque San Pérez 7, con parking propio, 962-869-087, saneama.com. Saneamientos Martínez, almacén de referencia en fontanería para todos. Saneamientos Martínez, Hernaiz y Talleres Bañuls y Carbó han patrocinado el tiempo.